Els egipcis fa 5.000 anys ja feien servir fraccions per descriure les parts de la unitat i feien problemes de matemàtiques en fraccions, però només feien servir fraccions unitàries, fraccions en les que el numerador és 1. Imaginem que volem fer aquest repartiment. Tenim 3 pans i els volem repartir entre 4 persones. Doncs el que farem serà fer-ne quarts i, de fet, l'operació mateixa ja ens diu que el que fem són 3 quarts pel primer, 3 quarts pel segon, 3 quarts pel tercer i 3 quarts per l'últim. I hem fet el repartiment. Però aquí tenim 3 quarts, que no és una fracció unitària, per tant no seria de la manera que ho feien els egipcis. Què podem fer? Doncs el primer que farem serà donar a cada una de les 4 persones mig pa, d'acord? Pel primer, pel segon, pel tercer i pel quart. I hem repartit 2 pans. I de l'altre, doncs, en farem 4 parts. I en donarem una per cada una. Per tant, haurem fet el mateix repartiment que abans, perquè el repartiment que hem fet ara equival als 3 quarts que hem fet abans. Què passa si demanem de repartir ara 3 pans entre 5 persones? Doncs, de la mateixa manera que abans, nosaltres sabem que el resultat seran 3 cinquens dels 3 pans amb 5 parts, 3 cinquens per cada un. 5 vegades 3 cinquens serien aquests 3 pans. Com ho farien els egipcis? Doncs volem repartir 3 pans entre 5 persones, podem donar-ne, de moment, mitja per cada un. Per tant, el primer repartiment ens en toca mitja per cada un dels comensals. I de la meitat que ens queda, doncs en farem 5 parts. Aquestes 5 parts seran aquestes que ens encaixaran. Per tant, en podrem donar-ne una amb cadascú i haurem repartit els 3 pans amb 5 parts. Què passa amb aquesta fracció? Doncs que equival amb els 3 cinquens que havíem obtingut abans. Mitja i un dècim són 3 cinquens. Podem complicar encara una mica més. I ara volem repartir 3 pans, però ara entre 8 persones. Ja no podem donar-ne mig perquè només tenim 6 meitats. Anem a provar amb terços. Sí, podem fer 8 terços. Per tant, ja podem donar un terç per cadascú. I del terç que ens falta, n'haurem de fer 8 parts. Doncs busquem un encaix de peces que puguem repartir aquest terç en 8 parts. En aquest cas, podem provar-ho, podem calcular-ho i veurem que són els 24 ens. I ara veiem que 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, i a cadascú una peça d'aquestes. A què equival aquesta peça? Estàvem repartint 3 pans entre 8 persones, per tant, ens ha d'equivaldre a 3 vuitens. I efectivament, un terç i un 24è equivalen a 3 vuitens.